A Camp Nowheres, com esteu? Benvinguts un dia més al canal. Per fi puc tornar a donar la volta, un altre dia super calorós, però aquí estem perquè hi ha moltíssimes novetats. Ja estan pràcticament acabant de posar tota la ferralla al sostre d'un dels diamants que tenim aquí a la zona del córner de Gold North amb tribuna. També podrem veure les escales mecàniques ja cobertes, que semblen uns tobogans, la mar de divertides. El pàrquing el tenim molt i molt avançat. Una barbaritat. Els pilars estan desencofrant-los a una velocitat vertiginosa, estan posant els panells d'encofrat de les zones superiors i moltíssimes coses més, així que benvinguts, descanseu, asseieu-vos. Com sempre, si voleu, podeu donar un m'agrada, compartir el vídeo i deixar-me un comentari. Digueu-me alguna cosa, que sempre... digueu-me alguna cosa, que sempre està bé poder llegir-vos i poder-vos contestar a les vostres opinions. Moltes gràcies per ser aquí i, com cada setmana... per cert, també és veritat, ahir vaig sortir un programa, crec que em van venir a entrevistar a casa, els de Futuro Imperfecto, de Televisió Espanyola. Després parlaré sobre aquest tema. I res, som-hi! Comencem, no? Anem al balcó. I una setmana més, comencem des del balcó amb aquesta panoràmica inicial, de la qual ja us he acostumat, també perquè pugueu anar veient com es veu de diferent. És una barbaritat si vas enrere a mirar alguns vídeos i te n'adones que estructures que no hi eren i altres punts van sorgint. I ara començarem a repassar els punts que han hagut aquesta setmana. Començarem per la part de l'anella VIP avui. Mireu, per exemple, per tota la zona del lateral. Després, quan donem la volta, anirem comptant quants pilars tenim que arriben fins la part baixa del segon mirador, d'aquesta part baixa de la tercera graderia, que també... Mireu quina feinada tenen treballant a través dels forats, a través de l'estructura que encara no està formigonada, per anar deixant-ho tot perfectament col·locat. I aquí comencem a veure tots aquests separadors dels quals ja estàvem acostumats a veure'ls a la planta 0,5, per exemple, aquest d'aquí, o a altres parts del recorregut. En principi, jo crec, si no corregiu-me als comentaris, que en tot pis 0,5, per dir-ho d'aquesta manera, que no hi tinguem la part, aquests nuclis de mobilitat, aquestes escales d'emergència o nuclis de mobilitat en general, hauran d'anar amb aquests separadors, amb aquests blocs de formigó que han de col·locar. Per exemple, aquí encara no s'han posat les piles. I tal com us anàvem mostrant, van pujant les parets, van col·locant els separadors de la primera anella VIP, que tota aquesta zona la tindrem plena de begudes, plena de càterings, ja que la segona anella VIP és on estan les empreses, i veiem els treballs. Encara van traient panells d'encofrat, tenen ple de xarxes de protecció, tant de cascots com de possibles desprendiments, o directament també perquè no s'aboqui sense voler algun treballador. Doncs veiem que en gran part de l'obra encara tenim aquestes xarxes de colors i que les continuarem veient perquè cada cop treballem a més alçada i encara queda molta feina per fer. Veieu aquí, en aquesta paret, encara ens queden per col·locar, de fet aquí els tenen amuntegats, aquests blocs de formigó i molta més feina. Sí que és veritat que no podem veure ben bé com van avançant a la segona anella VIP. Sabem que hi van acumulant material, i que, òbviament, gran part d'aquesta anella ja està formigonada. I perquè veieu tot aquest tram, aquesta paret de maons l'han aixecat fa res. De fet, abans fins i tot es veia lleugerament la gespa, lleugerament podia veure la gespa de l'estadi, doncs ara sí que ens han abaixat la persiana, ens ha fet de nit, i ja no podem veure cap part de l'interior. Però bé, sabíem què passaria,
I de fet, tant de bo ja comencin a espavilar i no vegi absolutament res de les grades. Com a mínim de la segona graderia. A la tercera encara tenim un forat per aquí i probablement hi haurà algun pas que anirà cap a la zona de les grades des d'aquesta tercera anella VIP. I per allà sí que veurem algun... Bueno, de fet veurem pràcticament tota la grada, que tota no, perquè aquí veiem la primera anella VIP, la segona, i a partir del mirador pràcticament està la zona baixa de la tercera graderia de la part de Gol Nord. O sigui, aquest punt de vista, potser si hi ha un forat encara veurem tot un formatget de grades de la tercera graderia. Això estarà xulo de veure, anirem veient com va avançant i com ens quedarà de foradat la part del tercer mirador. Comentàvem aquesta anella VIP, com van traient els panells d'encofrat, van acabant les unions a la zona inferior de la tercera graderia i sobretot estem veient moltes feines. Molta feina, aquests dies s'han posat bastant en accelerat pistonada. Aquí veiem també com tenim un d'aquestes juntes de dilatació que van separant l'estructura perquè no col·lapsi. I aquí veieu, no han avançat gaire en tot el tema dels separadors, en anar separant les estructures, anar fent les habitacions i les diferents zones per tenir tot el servei. I així tenim aquesta part, aquesta zona central de l'estadi, tal com l'heu vist. Anem a repassar com va la part baixa de la tercera graderia, ja veieu. Plena de plataformes elevadores, xarxes blaves, es continua repetint. I mireu la densitat, quina passada, com ja pràcticament no es veu res a través de tota aquesta estructura. Els treballadors. Ara mateix són les 5 del divendres i les plataformes elevadores, molt importants per anar treballant en aquestes bigues intermitges que veieu en tota l'estructura. És que no sé quantes plataformes elevadores hi ha treballant a l'obra, però probablement hi hagi un terç de totes les obres de Barcelona, perquè es anava passant la càmera i en van apareixent de noves, com per exemple aquesta de color blau, treballant a les unions inferiors o col·locant la xarxa o a saber el que estan fent. Sí que és veritat que justament en aquesta part de Gol Sud, just en aquesta zona on esteu veient ara, si us hi fixeu, han col·locat aquests panells. Ja han començat a col·locar tots aquests panells de formigó prefabricat i encara, jo crec que encara es anaven a continuar col·locant fins als laterals, ja veieu, fins on arriba l'escaire. De fet, si no m'equivoco, l'escaire arriba just a la junta de dilatació. Veieu? Aquesta és una de les juntes de dilatació. I arriba just fins la junta, ja està preparat per anar-hi col·locant tots els panells. I l'altre dia van començar a col·locar-los bona velocitat, però bé, ens hem parat. Mira que ens tenim, no serà per panells de formigó, però bé, alguna coseta que ens perdem, una qüestió, com sempre, estarà passant i fins que ho tinguin tot enllestit no continuaran col·locant aquests panells. Una part que tenim molt i molt avançada, la més avançada de totes, fet tota la part del lateral, és una barbaritat. Aquí a la part superior, sobretot de la tercera anella, la tercera graderia, ja em confong amb tants noms. És normal que ja se'm doni la volta a la mitja neurona que tinc. I mireu la quantitat de treballadors. Justament en aquesta part superior de la tercera graderia i estan col·locant la ferralla. Crec que l'altre dia vaig dir que ho havien formigonat perquè ho tenen ja molt preparat, molt i molt preparat amb tots aquests
taulells col·locats. Sí que és veritat que potser a través d'alguns encara falten alguns altres per anar sobreposant-se entre ells. No sé què opineu vosaltres i potser per la part lateral encara queda, no? Encara queden per col·locar. Sí. Estan col·locant la ferralla, veiem aquests dos companys treballant just aquí a la part, a la punta. I mireu la gentada que tenim repartida per tota la zona, per tota la part superior d'aquesta tercera graderia. Sobretot els que estan més lluny estan col·locant panells prefabricats i els que tenim més a prop, just en aquesta àrea delimitada per la xarxa i els panells d'encofrat, estan continuant col·locant la ferralla. També és maco de veure la quantitat de bastides que tenen per la part baixa d'aquestes graderies que estan acabant d'enllestir. Quina barbaritat de material, quina quantitat de material tenim repartit per tota l'estructura. Doncs bé, així ho tenim, aquesta zona d'aquí. Què creieu? Quan creieu que això estarà formigonat? Crec que es donaran canya. Jo crec que a mitjans de la setmana vinent segur que ho tenim ja bastant ben encaixat. I és que la veritat és que no ens podem adormir, Aquí les grues estan movent escales. Últimament les grues estan marejant bastant les escales. Estic veient que les van aixecant, les van deixant a altres llocs, però les van movent, però no augmenten el número d'escales en els nuclis de mobilitat. És bastant anecdòtic. No sé si potser les estan col·locant en aquests. Després, quan anem a passejar, hi donarem un cop d'ull a veure on estan destinant totes aquestes escales, que aquests dies estic veient volar, que les paralitzen a l'aire, es continuen movent, però sense veure ben bé on acaben anant. I doncs bé, així tenim la part de l'estructura, sobretot superior. Veiem també al lluny han col·locat molta xarxa blava, possiblement també per donar-se canya amb la col·locació del formigó prefabricat. I en altres punts han col·locat algunes... Aquí no, això és una grua rara que hi ha allà. Mira, a través d'aquests ho veiem. Mireu els pilars col·locats a la zona del Gol Nord per començar també a muntar l'estructura dels ascensors que pujaran fins a la part superior de la tercera graderia. Una passada, la veritat. Aquí en tenim més, tal com podeu veure. I bé, i aquí en tenim un de solitari. Fa molta gràcia, és... Quin criteri segueixes per dir... Anem a col·locar un, saps? Anem a pujar un només. Anem a... un. Només un. A veure com queda. I no muntes cap més. Allà encara han muntat uns quants, allà ja van aprofitar que estaven a dalt. I van muntar uns quants d'una tirada. Fins i tot, mira, aquell li van col·locar una viga intermitja. Aquells d'allà també, en tenim 4 o 5, probablement també amb alguna viga intermitja entre ells. Aquest punt des d'aquesta part de perfil no podem veure gaire bé. Mireu, aquí ja arriben les escales passejadores. Com torna a arribar a Gol Nord. L'altre dia, mira, es van parar aquí, just a la part on us estic indicant, davant del nucli de mobilitat. La van tenir bastant parada també a aquesta alçada d'aquí. I amb la de grues que tenim per tot arreu, i mireu, estaven arrossegant el sac a pols. Això sí que és fer exercici, com el que jo hauré de fer després de gravar el vídeo, a veure si em dóna temps a moure'm una mica. I mireu, movem el sac i ja està. A descansar, que és divendres. Doncs bé, després a veure on ha acabat aquesta escala. Veus? Exactament es va venir a parar aquí l'altre dia. Va parar aquí i va estar aquí fàcilment una hora fins que es va espavilar per fer alguna cosa. Qualsevol altra cosa. No sé on la van acabar deixant, però també va venir
fins la part davantera. I bé, ara sí, anem a repassar com tenim, sobretot, les parts dels accessos. Per la part de tribuna tenim molt de material emmagatzemat encara, aquelles zones endarrerides. No sé si potser ja han acceptat de que no tornarem a l'estadi aviat, perquè estava immaculada tota aquesta part d'accessos i ara ja comencem a veure altres dipòsits, altres contenidors. No sé, s'estan deixant una mica més. Dona l'aspecte, per exemple, aquí també, just en aquest punt. Abans anaven amb més de cura, amagaven més les cosetes i ara ja dona la sensació que treballen sabent que bé, que trigarem. Bons forats, bons forats passants aquí. Probablement... No sé si hi han de fixar alguna cosa, en principi sí que es veu que ho tenim en aquesta estructura i en aquesta ho tenim un altre cop. No sé si va fixat alguna viga o alguna estructura que se m'escapa. No sé, com sempre, si us sabeu els comentaris, sisplau, poseu un minut de vídeo i deixeu-me escrit també. Després, quan donem la volta, ens intentarem fixar a veure si aquest patró es repeteix en alguns altres pilars, que de moment des d'aquí dalt no soc capaç de veure-ho. Això... Bueno, sí, aquí en tenim 6. Probablement, però estan col·locats de diferent manera. Bueno, ja ho veurem. Ens anirem fixant. Després, quan baixem al carrer, donem un cop d'ull, mireu l'escala on queda un altre cop. Veieu, no sé des d'on l'han treta. No sé si n'estan acumulant aquí algunes. Aquest està estirant molt. Aquest s'ho ha pres molt seriosament per a la grua. I ja veiem com dipositen l'escala. Suposo que no la mouran cap a cap lloc més. Estan deixant-la per tard o d'hora començar a col·locar-les altre cop com a calçots dintre de les estructures que just tenim en aquesta part del Gol Sud. Doncs bé, continuem repassant els accessos. Tal com comentàvem, havíem començat per la part de tribuna, que mare meva, em vaig per les branques. Molts treballadors, molts treballadors tampoc, tenim alguns quants per aquí, ja hem vist que han col·locat aquest contenidor. Continuem repassant les parts inferiors, veiem totes aquestes tanques que han col·locat. Sí, és veritat que s'han fet una porteta al mig, no? Per anar accedint fàcilment i no tenir... Com a mínim que no generi anar col·locant aquestes tanques per començar provisionalment a entrar a l'estadi. Doncs com a mínim que no ens molestin. I bé, més plataformes elevadores, acabant parts de l'estructura, estan encara soldant totes aquestes peces per després col·locar-hi els panells exteriors als ascensors. Aquí també estan treballant, a veure si veiem en què, però sembla que estiguin potser col·locant bigues intermitges, pel que sembla. Potser moltes d'aquestes bigues són bigues intermitges de l'estructura dels ascensors, per exemple, i ara doncs, amb una plataforma elevadora i una petita grua d'aquestes aranya tan xula, tan curiosa, la veritat és que són molt... Si no n'has vist mai d'obres i comences a veure tots aquests robots i aquestes màquines... A mi la veritat és que em tenen encantat. Com a persona que li encanten les màquines grans, sobretot, encanten les màquines enormes, doncs és una barbaritat. És una barbaritat
la de mecanismes i la de diferents tipologies de màquines que es veuen en una obra. Doncs bé, aquí estan enduent-se diferents bigues, aquella grua l'estava estirant, no han col·locat encara els panells, les portes en els panells lluminosos, a veure si després quan anem cap a la part de tribuna recordo de fixar-m'hi bé en la porta 41, aquell panell que ja tenim col·locat des de fa temps. I tal com veieu, bueno, que és diamant, tenim molta part emmagatzemada a dalt, sí que estan fent molta feina per la part baixa, per la part dels accessos al pàrquing, l'ascensor ja el tenim col·locat. Ui, mireu, a veure com col·locaven, veiem com col·locaven el motor just a dintre de la part de l'ascensor i després l'acaben de col·locar aquesta petita part de formigó per separar-lo de la part pública, per dir-ho d'alguna manera. Aquí tenim aquestes portes enllestides, també s'han posat aquí uns graons, possiblement per anar accedint a l'interior d'aquest recinte sense haver de donar gaires voltes. I ara sí, anem a repassar la part del pàrquing. I anirem baixant a donar la volta. Veiem, fins i tot fins a aquesta cantonada. Quines ganes de que aixequin ja tota l'estructura. Mireu els panells encofrat que just tenim en aquests pilars, a poc, que els van desencofrant i veiem com van apareixent. I ja queda menys perquè ho cobreixin tot amb panells d'encofrat, tal com estan fent ja en aquesta part on comencem a moure'ns cap a la zona del lateral des de Gol Sud. I veieu, quins panells són els veterans i quins no ho són tant, o directament els hi acaben de treure el plàstic fa 2 dies. I els tenim aquí preparats a l'espera, probablement, de que portin les armadures. Que ha d'anar de pilar a pilar. De fet, han col·locat també la part apanelada, que baixa un pèl més a l'alçada per enresar bé la part superior dels pilars. Ara sí que és veritat que falta per col·locar les armadures que connectaran aquests pilars i que convertiran la part superior del pàrquing en indestructible, perquè, mare meva, les tonelades i tonelades de formigó i de metall. Diria que per fer l'obra havia multiplicat per 4 el metall necessari per construir la Torre Akbar. Torre Akbar que, mare meva, ja és alta i ja es veu que té metall. Per la zona de Glòries, la Torre Akbar, al cantó de Glòries, doncs multiplicant per 4 la quantitat de metall necessària per realitzar aquella obra. I aquí tenim els treballadors com tenen amuntegats allà molts més panells, rodejats també de pilars amb els panells d'encofrat, probablement pilars formigonatge, a l'espera de que els hi treguin aquests panells i que comencin a col·locar els altres, els horitzontals, i mireu tot aquest tram formigonat. Setmana rere setmana veiem com omplen de ferralla un altre tram i com el formigonen. Així que... quan estarà? Quan ho tindrem, això? A veure si... jo dic que per principis de desembre, va. Principis de desembre ja tindrem aferrallada tota la part superior del pàrquing i formigonada. Jo espero que abans de l'any vinent poder estar veient tota aquesta zona acabada. Seria espectacular i jo crec que és possible. Veient la velocitat i els ritmes que portem, si no hi ha algun contratemps molt important, diria que és totalment possible que ho veiem. I poqueta cosa més, aquí tenim un altre dels diamants que encara no han començat a construir. Mireu quant de material tenim emmagatzemat en tota aquesta àrea delimitada per tanques, tot per separar els obrers, perquè per aquí encara no passarà cap vianant.
Però clar, en algun lloc havien de fotre aquestes tanques. És que jo m'imagino de... Sí, començarem a jugar d'aquí 3 setmanes. Us he comprat 20.000 tanques. I les heu de col·locar. Les heu de col·locar perquè les heu de col·locar. I res, doncs estan col·locades. Però bé. Doncs, bueno, bé. Al mínim, col·locades estan i no estan fent nosa, esperem. Doncs bé, ja hem repassat des de les alçades com tenim el nostre temple del futbol, el nostre estadi, els nostres somnis, quines ganes que ja estigui preparat. Però bé, encara haurem d'esperar una miqueta més. Així que ara anem cap a la part del carrer, a veure si no ens molesten gaire. Els porters... No, segur que no. I a veure què podem veure. Així que vinga, va, cap al carrer! Abans de baixar al carrer fem un incís, i l'incís és... Veieu, encara està aquí, aquesta escala. I passa, està malalta o què? Bueno, si ho sabeu, als comentaris, com sempre. Vinga, petons, ara sí, al carrer. I ara sí, a poc ens anem acostant per mirar la magnificència de l'estadi. Mireu, veieu aquests panells? Els han mal col·locat i no n'han col·locat més. No n'han col·locat més. Només van col·locar uns quants per aquí, uns quants per allà, a la part de les escaires, a la part del mirador. I han paralitzat a saber per què. I bé, ens acostem, aprofitem per acostar-nos, veiem els treballadors que estan treballant a la part de l'estructura. I aquests d'aquí, veieu, aquí en tenen 4, hi havia un altre que abans en tenia 6. Deu quedar encara per fixar alguna biga, o ja ho anirem veient. I aquí tenen les escales malaltes que les van dipositant aquí i els hi van fent el que toqui, perquè ja us hem dit que bé, no les tenen aquí emmagatzemades, les mouen cap aquí i després les tornen a moure de lloc. Doncs bé, també podem veure des de la part de sota com aquests pilars cada cop els tenim més enllestits, però encara queda, per exemple, que hi facin les unions, el nus, amb la part superior de la part baixa de la tercera graderia, que aquesta sí que ja la tenim formigonada. Doncs bé, va, continuem avançant. Tirant cap a l'esquerra, avui sí que me'l tenen fent perrito guardián, Avui no em puc acostar per la part dels vidres. I bé, estan fent gosset guardián, però també podem veure tota aquesta part, això sí, podem repassar. Mireu com han anat col·locant tots els vidres, tenim encara les bases que han utilitzat per anar transportant tot el material. Aquí veiem algunes més de metall. I com ja pràcticament ho tenim enllestit, el que sí que dona la sensació que quedi encara part del terra per aixecar, per deixar-la al mateix nivell que els vidres o al mateix nivell de carrer, probablement. Perquè, per exemple, quan passem ja aquesta tanca, jo diria que les alçades de terra són bastant diferents. Veieu com tenim preparada aquesta part, aquesta porta d'accés espectacular. Fins i tot tenim allà preparat com estan vigilant. Però mireu, tota aquesta zona ja serà per entrar directe. A que ens obrin això, suposo que posaran algunes portes més intermitges, tenen algunes tanques més preparades. Però tot aquest tram ja el tenim bastant preparat. Crec que fins i tot em va pitjor ara que hem posat aquesta reixa, ara que han canviat perquè és més alta, i hem posat les lones per mantenir la privacitat i que no s'acostin curiosos, però bé, és bastant inútil, la veritat. Mireu tots els vidres també que tenen per aquesta zona ja col·locats. Quina passada. I a veure quan ens deixen entrar i poder-ho veure. Com a mínim que ens treguin totes aquestes lones que no serveixen per res.
Doncs bé, continuem fins a la següent porta. A veure què veiem. I bé, un cop d'ull abans d'anar tirant cap a tribuna, perquè veieu, tot aquest tram el tenim bastant igual, la veritat és que no hi ha gaires canvis. Sí que tenim aquí una dona amb un parasol. Sembla que sigui l'entrada d'algun esdeveniment, perquè és estrany, no? Està clarament delimitat amb tanques protectores per les parts laterals. Però bé, anem tirant cap a tribuna. Bueno, ja que ens han obert una porta, abans que ens facin fora, vam mirar tranquil·lament. Mireu, aquest nucli de mobilitat del córner de tribuna amb gol sud encara queden moltes escales per col·locar, va només fins a la planta 0,5. Com comentàvem, quin merder de separadors d'espais ja tenim col·locats. Aquests nivells també veiem, ara sí, clarament, com ja tota la zona baixa de la tercera graderia la tenim ben formigonada. De fet, estan retirant ara mateix les fustes i aquests panells d'encofrat que han anat col·locant, sobretot, a les petites esquerdes o els petits forats, escletxes, que tenien a l'estructura. Ara sí, va, som-hi, anem tirant cap a la part de tribuna. Doncs bé, hem acostant-nos-hi cap a la part de tribuna i, com sempre, volia aprofitar aquesta estoneta també per anar gravant i comentar-vos, no sé si ho heu vist ja, però el dia, crec que va ser, bueno, fa uns dies van venir els de Televisió Espanyola a casa, d'acord, per el programa que fa l'Andreu Buenafuente i el David Martos ara mateix, que és el de Futuro Imperfecto. I la veritat és que molt xulo, em van estar entrevistant, va sortir ahir dijous el primer capítol de l'estrena d'aquesta temporada, i intentaré fer algun vídeo comentant doncs l'experiència, d'acord? No agafaré el fragment de Televisió Espanyola i el pujaré directament perquè he demanat permís però no me l'han concedit, o sigui, és la tele de tots, però els vídeos són seus, encara que estiguin pagats amb els nostres impostos, els vídeos són seus. Per això farem un vídeo comentari de l'experiència amb ells, espectacular, tant l'equip del Buenafuente com el Buenafuente, David, la Paula, tots, la Verònica, tots molt macos, molt macos. Doncs bé, va, pugem les últimes escales, acostem-nos-hi a la part de tribuna i res, traiem el cap aquí, a veure què veiem. El punt habitual, no és el punt habitual de gravació, però des d'aquí és on es pot veure, encara que ens han fotut aquesta porta al mig ara mateix, veieu? Quan parlo dels bàners lluminosos, em refereixo sobretot a aquest d'aquí que ja el van col·locar fa bastant temps. Doncs bé, a l'espera que es vagin col·locant. Sembla fins i tot que ja s'hagi fet malbé, no? Tenim una de les R's. No, és algo de la porta. Vale, preocupadíssim. I de fet al cantó en tenim una altra, que probablement sigui la porta 40, però no arribem a veure. Doncs bé, ara sí que l'últim tram abans de poder gaudir de l'aire condicionat, espero, el soni 56, encara em fotran, tu. Doncs bé, va, anem ràpid, que no vagi que comenci l'horari d'hivern i em putegin. Segurament començarà quan canviïn l'horari. Doncs bé, mireu, quants separadors, quants blocs de formigó preformat no era... Bueno, bé, ja ho veieu, quants blocs de formigó col·locats ja, fent aquests separadors, prefabricats, això. Mare meva, avui estic molt espès, és divendres, estic molt cansat, però farem vídeo, farem un bon vídeo que avui toca. I també veiem aquests nusos, com van fent en aquests pilars de Gol Sud, van repartint nusos. Ara sí, va, anem tirant cap a l'aire condicionat, que el cos ens ho demana. Però espera, primer també mireu la part superior, mireu quantes escaires han col·locat per la part de tribuna
És espectacular, ja han començat a col·locar les bigues intermitges, també les encavallades, aquestes petites encavallades que van a la meitat dels escaires, doncs és important donar un cop d'ull també com neixen a partir de la meitat pràcticament del mirador de tribuna i com tenim molt calba, allà tenim un bon serrell i tenim calba la part del gol sud, que encara no tenim cap serrell, cap escaire, més que si arribem a donar la volta i veiem on comença la junta de dilatació que tinc davant de casa. Doncs bé, anem cap a l'aire condicionat, a veure si no ens ho han tancat encara. I ja estem aquí dins, ara sí funcionen les càmeres, no funciona l'aire, però la veritat és que està molt millor que a fora i veieu com estan col·locant les xarxes, com ja deixem de veure la gespa, el terreny de joc des d'aquesta càmera. Mireu allà, tenim més plataformes elevadores, com dèiem, està tot al voltant de l'estadi folrat i veieu com ja han col·locat el formigó on romandran les cadires a la segona anella VIP i a la primera anella VIP. La veritat és que s'han fet una feinada de por. Bé, anem aquí fora, veiem l'entrada per on entren molt material, els diamants que ja cada cop estan més enllestits i també per la part de la dreta veiem aquesta zona d'accés. Hem passat ara mateix que no sé si estan fent algun esdeveniment o alguna cosa, però bé, estan aquestes tanques laterals col·locades. Sempre és un goig quan funcionen les càmeres, la veritat és que s'agraeix moltíssim i res, esperem que en col·loquin alguna més. Veieu, mireu també, atenció, que estan col·locant els portagrades on estiran les primeres banquetes de la tercera graderia. La veritat és que feia temps que no veiem col·locant aquestes peces, són les primeres a col·locar, de fet, i mireu, quin goig ja fa tot el blaugrana, totes les seients també de la grada d'animació ben col·locats i de fet ja està bastant i bastant ben parit. Vinga, va, ara anem cap a fora a mirar des del mirador. Aquí estem, ara sí, mireu, per sota d'aquest formatget, veiem com ja han tret absolutament totes les bastides, però aquestes xarxes l'han col·locat aquí davant, no podem veure bé, però mireu, quines escales mecàniques tenim col·locades que portaran fins a la part de dalt. Semblen tobogan d'un parc aquàtic, més que unes escales mecàniques, però òbviament sí, encara hem de retrasar-nos molt en la tornada, doncs millor anar-les cobrint perquè no s'omplin de merda, perquè estan enmig d'una obra i no ajuda que estigui ple de pols tot al voltant. I de fet, mira, allà tenim una plataforma elevadora, no sé si estan col·locant aquella làmpara, veieu com pengen la làmpara, realment està lleig també, es veuen totalment els cables sense col·locar bé a dalt, però bé, diguem que no són les tasques prioritàries. Aquella és una de les portes que no té panell. Ara quan ens acostàvem hem vist aquella porta 40 i 41 que ja tenen el panell col·locat i a banda dels panells lluminosos, veieu, quina barbaritat, quina passada. Bé, aquí podem veure un pèl al lateral que hi ha alguns vidres col·locats també perfectament col·locats. Han enllestit molt bé aquesta zona haurà d'estar perfectament enllestida per quan es torni. I mireu quines xarxes, mira quines xarxes col·locades de cantó perquè llencis i de cop rebotis contra el pilar. També n'han col·locat per aquests nuclis de mobilitat. I ara sí, plataformes elevadores a la zona superior, col·locant els escaires. De fet, estan col·locant l'encavallada intermitja. Veieu com hi ha una plataforma a cada banda, cada cantó, i estan acabant de fixar l'encavallada intermitja. Doncs bé, poqueta coseta més per aquí, jo diria que és el que acabem de passar. Serà una de les entrades a la botiga. Mireu també totes les tanques preparades per obrir-se per quan haguem de tornar per la zona de tribuna. I bé, mireu també a la part intermitja com tenim tot el tema d'aquests pilars acabats com aquest, per exemple, i aquest. De fet, són dels pocs que tenim acabats a la zona central de tribuna on tenim les escales mecàniques i recordeu on hi ha aquests dos pilars interiors. És l'únic punt de l'estadi on tenim aquests dos pilars interiors en lloc d'anar fent
un i un, d'acord? Aquí ja estan, aquests dos, exacte. A les altres, a les cantonades i al voltant dels 360 graus ja només tenim pilar interior i exterior, pilar interior i exterior altre cop. Vinga, va, anem fora. Arribem a la muntanyeta dels Pixats i mireu, quin goig, quin verd més preciós. Com es nota que ja no fa aquesta calor asfixiant de l'agost. Aquí tenim el verd, com va sortint. Aquestes plantes encara les tenim una mica cascades, però bé, ja tornarà la primavera, i continuarem estant aquí, segurament, perquè al pas que anem, però el que és més interessant és que anem avançant en coses com tot aquest diamant que teníem, aquell panell encofrat que no acabaven de treure mai. Ara tenen aquesta xarxa col·locada perquè no puguem veure l'interior com van avançant, però en aquest foradet d'aquí que han hagut de deixar per poder accedir-hi a l'interior, veiem com tenen aquests pilots de blocs de formigó prefabricat i també tot de components metàl·lics per fer totes les canalitzacions de ventilació necessàries amb una bona secció. Una bona secció necessitarem per poder acondicionar tot aquest tros d'edifici. Doncs bé, va avançant. Sí que és veritat que per aquí, a la part baixa, a la part dels accessos, veiem com tenen aquests panells encara sense col·locar les serigrafies. Sí que veiem, i hem vist en altres vídeos, que a l'interior han col·locat ja numeracions. A veure si ho veiem, si no se'ns crema la imatge. Aquí veieu 311. Teniu el lavabo 311. No, és broma. Teniu una de les entrades. A la Madrid! I mireu per aquí, per la part de la paret, com tenim pintat tota la part baixa, totes aquestes separacions que ja han fet a la part de l'estructura antiga i que ara veiem que l'estan fent a la part nova. Ja dèiem que la 0,5 va bastant avançada, sí que és veritat que queden encara alguns trams, potser altres trams els deixen descoberts per poder passar a mirar des de la part del darrere de les lames metàl·liques. Això només ho sabrem quan vagin enllestint. I bé, si mirem els plànols originals també, però és més divertit deixar-ho a la incògnita, que si se sap tot ja es perd la gràcia. Aquí estan muntant també una bona estructura, una estructura ben parida, amb totes aquestes vares de bastides. Probablement facin un altre punt d'accés, un altre punt de càrrega. Aquí en tenim un. I probablement en facin un altre fins i tot de més resistent, perquè tal com veieu, la densitat estructural d'una estructura amb l'altra no té res a veure. Aquesta pràcticament sembla el doble de resistent. Veiem el doble de vares formant l'estructura i això vol dir que, ja veurem. Jo crec que es convertirà en un punt de càrrega més pesat per anar portant material a l'interior de l'estructura. Sí que és cert també que hi ha bastant dipositat a l'interior. Comptant pilars de la part de 0,5 ja sabem que estan tots perfectament. A la part de la primera anella VIP veiem com estan creant aquest nus amb el formigó, amb totes les fustes ben col·locades, tal com estan fent amb el seu bessó aquí a la dreta, tot ben entablillat i a l'espera també de que continuïn fent els següents. Després, si mirem cap amunt, ens trobem els nostres companys de les plataformes elevadores, justament els que abans hem vist des de la part interior de la part de tribuna, que és veritat que m'han tret l'aire condicionat, molt malament. Amb la calor que està fent aquests dies, per favor. Doncs bé, aquí els tenim treballant, aquí els tenim fixant les encavallades que van d'escaire en escaire. Esperem que les mides estiguin ben preses
i com van tancant aquest serrell del tercer mirador fins a la part mitja. Probablement allà tinguem una d'aquestes juntes de dilatació que tant ens agraden, però això només ho podem saber si ens hi acostem. Així que vinga, va, som-hi! Bé, acostant-nos-hi fins a un altre punt de filmació, farem una breu parada perquè veieu com estan fent tot el sostre d'aquell diamant, del diamant just que quedarà al córner de Gold Nord, amb la part del lateral. Mireu quanta ferralla tenim col·locada, els treballadors a la part de damunt. Ara mateix són les 6:20 de la tarda del divendres i aquí continuen. Aprofitem també per veure un d'aquests punts, una d'aquestes separacions que comentàvem aquí dalt, per exemple. Veieu com a poc van acabant de fer aquestes separacions i l'estructura que estan muntant per probablement descarregar per aquesta part. El que passa és que està com raro, no? Està estrany. Bé, no sabem si voldran pujar fins aquí o fins i tot si és un punt per anar descarregant mercaderies fins a la part més superior, més al primer mirador. Ja ho veurem quan acabin de construir tota la bastida i des d'aquest punt també podem veure com, per exemple, les plataformes elevadores continuen treballant les parts interiors, fixant... Mira, aquí han col·locat una marca i tot de... Fixem-nos aquí. Doncs bé, moltes plataformes elevadores encara treballant per la part inferior de l'estadi, la part inferior que queda pràcticament a sobre dels caps un cop ens concedeixin l'accés per entrar a l'estadi d'aquí un temps, d'aquí bastant temps. Ara sí, va, continuem. Bé, arriba en aquest punt central pràcticament de Gold Nord, on acaba just tota aquesta col·locació d'escaires amb les bigues corresponents, tot el material corresponent, amb les xarxes exteriors col·locades. Aquí tenim xarxes, encara falten les xarxes inferiors, això no ho vèiem des del balcó, això vol dir que encara queda. I mirem com tenim, per exemple, aquestes bigues intermitges que fan la unió de l'estructura, perquè, clar, no acaba d'anar fins al final, no la poden fixar més per la part de la dreta. Llavors fixem aquí i ja tenim la junta de dilatació ben parida, tal com comentàvem, arriba fins a aquest punt. Mireu, per exemple, com estan col·locant punts de llum, caure les mangueres cap a la part baixa i allà tenim col·locant punts de llum al voltant de l'estadi, tal com han col·locat d'aquest pilar, per poder anar il·luminant ja tota l'estructura, que ja toca. I l'altre, allà dalt, la plataforma elevadora jugant. Mireu, quin ritme es porta. Ara ja està. Decideix plegar per avui. Anem tirant cap al lateral. Ull aquí, Mireu el diamant, tros de sostre que estan creant. Tota la ferralla ben col·locada, sobretot a les cantonades. Encara queda un munt de ferralla per col·locar, un munt de ferralla. Però ja es veu imponent. No s'havia vist encara per aquesta part de l'estadi una construcció tan alta. Serà espectacular. Això serà espectacular. Va, anem tirant. Aprofitem que el segurat està dormint aquí al darrere de la senyal. I mireu com tenen també ja les tanques d'accés col·locades per la part del córner de Gold Sud. Hòstia, aquella grua, nen! Com està movent els palers. Vaya arrencada fet, Quina velocitat! Això sí que es nota que anem tard. Doncs bé, mireu. Totes les tanques col·locades. Ara surt un cotxe. Quin goig ha d'acabar fent això. Espectacular. També tenim aquí
pròxims convidats mirant on ens faran la caca, Què? No, esquivis, no. No facis que tens el coll malament. Sí, corre, corre. Bé, veníem aquí a veure com estan fent els separadors a la primera anella VIP. Veieu com estan fent aquesta paret que juntarà la part baixa de la segona anella VIP amb la primera. Ja veiem que hi havia bastant temps portaven amb la part de dalt formigonada. És una dels punts més avançats de tot Gold Nord. Gold Nord. Podem dir que és Gold Nord. Podem dir que està a la part del corner Gold Nord lateral. En lloc de lateral Gold Nord. És més Gold Nord. I mireu com tenen tota aquesta part d'aquí. Tota la part superior encara queden moltes xarxes per col·locar, perquè veieu que encara hi ha plataformes elevadores treballant en l'estructura. Encara queda molta feina per fer, tal com veieu. I ara sí, som-hi, anem a gravar la intro i continuem tirant cap al lateral. Bé, ja queda poquet, anem cap al lateral, tranquil·lament, amb aquesta estoneta que tenim per xerrar. I moltes gràcies als que comenteu les coses quan us pregunto qualsevol qüestió, qualsevol coseta. La veritat és que us agraeixo moltíssim. I sobre el tema que us vaig comentar a l'anterior vídeo, de què fer després amb tot això, de si continuar creant contingut. La veritat és que crear contingut és divertit, treu molt de temps, per això no creo tot el que voldria, que al final també tenint la vida, tenint la feina, quan crear contingut no és la teva feina principal i el contingut que crees no és de la teva feina principal, és totalment una altra feina diferent i és molt complicat. Sí que és veritat que és això. Jo crec que estaria còmode, a part de crear un contingut de les obres, perquè ho tinc a prop de casa i m'agrada el Barça, m'apassiona el camp, espectacular. Després, probablement, vaig donar a votar entre algunes cosetes i diria que la que més il·lusió em faria és de borsa. Realment és un hobby que porto des de fa molts i molts anys, des de fa uns 5 anys que hi dedico bastantes hores a la setmana. Òbviament no sóc un erudit, però la veritat és que tinc bastants coneixements i la nostra societat, jo crec que com a país, com a Catalunya, i ja no es dic Espanya i companyia, la inversió i tot el tema dels diners sempre està super mal vist, Bé, que no es parla, no es té coneixement, no es té educació i jo crec que seria interessant poder crear contingut en català sobre aquesta temàtica, més que res perquè no n'hi ha gaire i així també podria posar el meu gra de sorra per col·laborar a fer més conegut un món on, si es pren amb calma, amb cap i amb coneixement, pots arribar a generar, diguem que no es devaluïn els teus estalvis. Això que jo aniré dient, però primer ha d'acabar l'estadi. Quan acabi l'estadi m'hi poso més cosetes, perquè si no el temps és limitat, amics, encara. Va, traiem el cap per lateral. Primer traiem el cap per aquest forat d'aquí, sobretot per també veure des d'aquest punt algunes imatges de l'estadi, com va avançant l'altra part del mur, per dir-ho d'alguna manera, aquest mur d'aquestes escales d'emergència que van col·locar ja fa, vés a saber, quantes setmanes i que encara queden moltes més per ser utilitzades. I la part de forat, aquest diamant també que comentàvem per la part del darrere. Ni que sigui per tenir-ho gravat, sempre va bé tenir documents gràfics. Va, continuem tirant. Bé, doncs comencem. Fer la passejadeta, mireu les escales que comentàvem, de com tenim tota aquesta part de l'estructura. I ara sí, anirem passejant a poc, mirant a terra. Avui menjaré alguna palmera, però sí que és veritat que la gent està portant els gossos per aquesta zona i diguem que no té gaire traça recollint les merdes, així que anirem mirant al terra, sobretot per no emportar-nos un record a casa.
I veieu, sobretot, com estan deixant tota aquesta zona allà, apanegada amb els panells, pràcticament fins a la part de les escales, on tenim alguns pilars formigonats i alguns altres que encara no tenim tanta sort. I mireu també la part de l'estructura, Quina barbaritat! Com anem avançant, sobretot per la part del lateral. La part del lateral és la que tenim més avançada a nivell estructural. Tribuna també ja han començat a donar canya per la compta que els té, perquè al final també just a la zona de tribuna tens molts serveis, tens gent rica, totes aquestes coses les has de tenir en compte. Ens anem acostant a poc a la part on tenim tots els panells ja col·locats a alçada de carrer. Falta que hi col·loquin la ferralla i els comencin a formigonar un a un. Espectacular vistes de tot el lateral. Saltem la porta, va, continuem. Bé, abans de continuar de més a prop fem una passada per l'estructura, ja veieu quants pilars a la zona intermitja ja tenim formigonats. Totes aquestes bastides també a la part superior que veiem des del balcó i imagineu-vos, fins a aquella part d'allà veiem que està molt ben entablillada, però no us equivoqueu, n'està ple. Pràcticament arriba fins al córner de gol nord. Pràcticament tenim tot fet i mireu allà aquell treballador que l'han agafat d'una rosal d'aquí a prop. Home, el tenim amb aquell superbarret vigilant que no se li escapa res, però sap que ha de tornar a treballar. Ben fet, ben fet. Amb currants com aquest, això ho tindrem enllestit en un 3 i no res. Doncs bé, acostem-nos-hi, anem a mirar com tenim els panells, el pàrquing i tirant cap a Gol Sud. Doncs bé, ara sí, hem tocat una mica la càmera. A veure... Ara veiem com van allargant aquesta part del pàrquing. Ja queda res perquè omplin de ferralla. I és el que comentàvem, de pilar a pilar encara es veu que queda per col·locar les armadures, totes les armadures de ferralla, per repartir-les per la part superior de l'estructura i després formigonar. I aquest laberint, aquesta part, aquesta cantonada també més complicada, que a poc veiem com la van definint i que tard o d'hora també acabarà ben coberta. I fins aquí Camp Nouers, moltes gràcies un dia més per ser amb mi, per acompanyar-me a donar aquesta volta, que cada cop en queden menys, gràcies a Déu, cada cop en queden menys, i cada cop també són més emocionants, perquè ja anem veient a poc com l'estructura va agafant aquesta forma definitiva, aquest superestadi envoltat d'aquests diamants per accedir al pàrquing, que el converteixen en el millor estadi del món de ben segur. Moltes gràcies per ser allà, per donar-li el like, per compartir el vídeo, per donar-li la campaneta, per fer totes aquestes coses que ens van molt bé als creadors de contingut. La veritat és que ens ajuda moltíssim a arribar més lluny, a arribar a més públic i també a obtenir més oportunitats tant d'aparèixer en altres mitjans com per fer més ressò, tal com, per exemple, heu pogut veure, apareixent a altres programes i res, com a mínim intentant fer arribar la llengua el més lluny possible i el contingut del Barça, encara que sigui a la cadena que sigui. Així que, gràcies. Si has arribat fins aquí, ja ets un Camp Nouer. Fins la setmana vinent, o l'altra.